¿Qué cabutes? ¿Y tú qué señor? Mire, la porta está vuelta, la quidra y la demanda. Por dir que vos casarte y yo te he de demanar la novia. Realmente arríatela tú. Pero si le toca a usted, A mí no me toca res. bueno. Si es que li toca a vostè. Es que li toca a vostè, mare. ¿Y tú cómo sabes? Sí que ho sé, sí que m'ho ha dit ton Tomàs, el mestre. ¿Y al mestre qué le importa? El mestre diu el que s'ha de fer, que per això és el mestre. Sí, y si no tingueres pare, qui alinia? U de la família. Pues este contra que m'ha mort i que vaig a un altre. Creieu, que cabutes? De que no fas lo que tu vols. Ara aniré jo i si me diu que no, pa mi el sofoco. I si que diu que sí, pa tu la femella. Sí que ho discorrimos la cosa entre tu i el mestre. Vostè no vol anar, però faig que li pegue. A mi? A tu, que per no demanar-la te vas a quedar sense novia. Jo me quedaré sense novia, però vostè se quedarà sense fill. I això per què? Perquè sí. Perquè ja sap que jo vull molta roseta. I si me la furten, me tira al bassot i m'ofego. Sí, a ofegarte, no tienes por inós. Sí, a ofegar-me. I vostè tindria la culpa per no voler demanar-la, per ser un mal pare. Sí, Ximet. Ves, sentir en lo que te digo. Lo que es mereix, que per la vergonya de vostè, això va acabar en tragèdia. ¿En tragedia? O en melodrama. Mira, mira quina eixida. Burle si vol, però quan no hi hagi remei, veurem. Mira, Ximet, què? Vols que deixes la mirar? Bueno, ja ha començat. Pues tu eres portarorot. Pare, si és que li toca a vostè. Però, fill, si és que jo no vull anar. Mire, per allà ve sa mare. En un minut li ho diu i en pau. Jo me'n vaig, però no estaré molt juntes. I si no volguera, digue-li que pegarem a fugir i encara pedran, sap? Adeu. El que pega a fugir soc jo per culpa del doctor del mestre. Ai, els paperets. Ai, lo que no tens de menjar, deixa-ho separar. Bon dia, Pimentó. Em buscava? No, és que així a passejar. Ah, senyal de que tens la feina feta. Ui, si vull empestar. Bé, home, bé. Vaig a dins a deixar la cistella. Espera. Com quedem? Anaves a estirar les cames o a parlar de mi? Les dues coses, perquè passejant he vingut. Pues tu diràs. Assenta. I te haurà de ser, perquè la cadira no la veig. Ui, dissimula, que ara te'n trauré una. Ara, no me'n recorde, quina mà li tinc que demanar? La dreta o l'esquerra? Tinc, assenta. Gràcies. Pensa que te passi la pinta? A mi? Per què? Pues no pares de rascar-te. És que no sé com has començat. Pues rasca, hasta que ho sàpies. Mira, Rosa, tu ja saps que jo sempre he sigut molt vergonyós. Per això te tragué el pimentó. I què té que veure el pimentó en la vergonya? Pues té que veure que tu quan tenies que parlar amb una xica te passava com els pimentons. Es començaves verd i acabaves roig. Això feia de la vergonya que tenia. Pues rasca de pressa i dis-m'ho pronte, que si no jo me'n vaig. Tiene una miqueta de paciència, Rosa. Més encara, sí, ve rascant-te que deixa un rato xiré a veure si es comences. És que està allà, bueno, tu ja saps. Jo no sé res, Pimentó, i si no te fas l'ànim pronte, te dice que tinc feina. Tiene una miqueta de paciència, Rosa. Més encara, sí, ve rascant-te que deixa un Mira, rato xiré a veure si es mira, comences. espera tu un poquet, mira, Rosa. Tu ja saps que jo sempre he sigut molt vergonyós. Per això te tragué el pimentó. No crec jo que la vergonya que tenia, me canso una porra. Mira, tu està que un home no passa una voluntat. Perquè vol casar-se y está enamorado como un borrego. Y si no te
cases, en ell se tira del campanar, s'ofega i en acabar se tira el clot. Com que vegi, si vols ahorrar i empastrar, dis-me que sí i ahorraràs i t'empastrar. Sí, sí que t'han aprovat el roscón, sí. Ja ho amo ja. Què contestes? Per favor, no te tornes a rascar. Pues rasca tu i veuràs. Mira, Rosa, tu ja saps que el xicotet sempre és bonic. I per això, que se veu que el nostre senyor qui s'ha viu a tu, si a mi viu va que es casar. Això no són tonteries. Tonteries? Que no voldria també el teu marit i la meva dona i a aquestes hores hauré casat allà dalt? Sí, no digues barbaritats. Barbaritats? Mira, si jo tinc 8 estimament, el diumenge s'accent. Sí, les amonestacions. No cal. Això és pels joves. Perquè sempre el diumenge. Gràcies. No cal! Ai! I poder. Abraçats, bona senyal. Ai, Roseta, encara te vaig a fer cosquerelles. Pare, està arreglat o què? Què diu este? Che, tu què vols? Com que què vols? Està que ha vingut? Jo què sé, Che? Me fas a patir tant, parle. Però tu no saps que jo no tinc memòria? Està arreglat o no? Sí, home, sí, està arreglat, però per casar-me jo. Jo rebento d'alegria. Tia Rosa, vol que li diga pare? Si és vostè, Che, Ximet, vaig a casar-me jo, saps? Però tu ja veurem després ja. Què me diu? Jo ja vol? sí. Que és algun crimen que se case? Però vostè també vol? Si no volguera, com s'anava a casar? Re, Cristina, en el món no n'hi ha vergonya. Jo faig una destrossa. Che, Ximet, este ho degrada també. Però vol parlar? De Cristina. Està casat, però tu saps el que vols. Tu vols casar-te amb la filla, però la filla... No, sóc jo el que vas a casar en ella. I tu te casaràs amb la filla. Sí, Pimentó, vols aclarir este enredro? Però si és que no em deixa parlar. Tu saps el que és que vol casar-se amb la filla. Entonces todo lo que m'has dit antes era per... A que em torni a quedar viudo. I encara? Però, pare, però vostè no es casa amb un pare? Que vaig a casar-me amb el Borinot? Pare, no et conec. No em sé res teu. No te vull, saps? I vos que me'n vaig d'este món. La sarracera, mala dona, si és que ja... No, i tu consentixes que m'insulte. Però, Ximet, sí, respecta que fos mare teua. No respectes res. És dir, que em furta la nòvia i abraça la mare. I vol que li respecte. I vostè és el que tenia tanta vergonya. Ai, si tinguera una corbella. Què diu este? Pues que vol casar-se amb ta filla. Entonces todo lo que m'has dit antes era per... A que em torni a quedar viudo. Perdonen, pare, però és que m'havia cregut. T'has cregut? Calla, mal fill. No digues això. Que me'n vaig d'este poble i eres mal fill. No vull saber res de tu. Perquè me'n vaig de poble i no vull saber res de tu. Vale. Adiós per sempre. Molt bé, adeu. Au. Ja no deixa anar. Che, Pimentó, no te'n vagis. Si no me'n vaig, descansem. Lo que tu vulguis. I ara me perdonen? Te perdone. I vull que convides a Dios. Soles al mestre i al públic. Sí, també. Este tira la volea. I pa bé s'ha arreglat tot. Un aplauso al matrimoni, més que disca de